Els Pastorets en versió concert. Els centenaris Pastorets de l'Ametlla de Merola es representaran enguany en un format molt diferent. Serà en forma de concert amb una orquestra de 9 músics encapçalats per Sergi Cuenca, el qual ha fet l'arranjament de la música dels Pastorets. Dues solistes i 4 rapsodes que recitaran fragments de l'obra sense escenificació. Òscar Cabra ens explica aquestes novetats. Sí, aquest any seran molt diferents. Ja des d'un bon principi, quan ens vam plantejar si fèiem Pastorets o no, vam veure que era impossible poder fer el muntatge o l'espectacle que fèiem sempre, bàsicament perquè a dalt de l'escenari hi ha moltíssima gent, el teatre no és gaire gran, hi ha una sala de maquillatge que també s'hi acumula molta gent, llavors vam veure que tant per fer l'espectacle com per fer els assajos era impossible poder posar tota aquella gent a l'escenari. Llavors de seguida vam dir, hem de fer alguna cosa, però hem de fer alguna cosa en petit format. Val? Llavors, quan vam pensar en petit format, de seguida amb algú se li va encendre la bombeta de dir, per què no fem un concert com els que havíem fet fa 10 o 11 anys quan teníem el teatre tancat que estaven reformant? I en aquells moments li van demanar al Sergi Cuenca que ens fes uns arranjaments de la música dels Pastorets, uns arranjaments per orquestra. El Sergi ens va fer uns arranjaments per una orquestra de 25 músics, que en aquell moment vam fer, durant 2 o 3 anys vam fer concerts per 25 músics, i ara li vam demanar que ens fes els mateixos arranjaments, però només per un grup molt més reduït de músics, i al final ha fet uns arranjaments per piano i corda, que en total són 9 músics i 2 cantants. I per tant, l'espectacle d'aquest any és un concert. La idea inicial del concert era fer un concert combinat amb accions teatralitzades, però quan el director, el Moisès, va començar a comptar la gent que necessitava per fer mínimes accions teatralitzades, de seguida se li va anar també el número a 15 o 20 actors i vam dir, no, és impossible. I al final hem optat per fer un concert de la música dels Pastorets amb lectura dramatitzada d'alguns textos de l'obra. Llavors, a darrere els músics, apartats, una mica apartats dels músics, hi haurà 4 narradors, quiets, asseguts, que entre cançó i cançó llegiran alguns textos de l'obra. I així serà els Pastorets de l'Ametlla d'aquest any, una cosa ben atípica, però al mateix temps entenem que serà una cosa de molta qualitat, perquè serà música en directe, un piano i 8 instruments de corda i 2 cantants. I tots els músics que venen, així com el director, el Sergi Cuenca, doncs són músics de gran qualitat i de gran talent. Per tant, entenem que l'espectacle valdrà molt la pena. A part, la idea de poder fer uns arranjaments per un nombre petit de músics ens hauria de servir, o la idea era que ens servís per si en un futur ens atrevim a fer els Pastorets de l'Ametlla de Merola amb música en directe. Per tant, la idea ja és no només que serveixi per aquest any, sinó que si en algun moment ens atrevim puguem fer també servir aquests arranjaments del Sergi per fer la música en directe en un espectacle normal de Pastorets. Una altra novetat d'aquest any és que es podran comprar entrades per veure la representació en directe a través d'internet. Doncs aquest any, a més, tenim problemes d'aforament perquè hem hagut de reduir l'aforament per adaptar-nos a la normativa vigent i estem al 50% d'aforament. Això vol dir que en lloc de 270 localitats tenim 135 localitats a la venda només al teatre, diguéssim, no? 135 per dissabte, dia 26, dia de Sant Esteve, a 6:45 del vespre, i 135 per diumenge, dia 27, a 6:45 del vespre, també. Com que, a més, hi ha restriccions de mobilitat i en aquests últims dies ens ha fet la restricció a nivell comarcal, al final ens hem tirat a la piscina i hem decidit que el dia 27 de desembre, diumenge dia 27, a més de fer l'espectacle al teatre, el retransmetrem en streaming perquè es pugui veure per tot el món. O sigui, el podràs veure des de casa teva, assegut al sofà, per un ordinador o per la televisió, no? Això vol dir que una persona que no pugui venir aquí al teatre però vulgui veure els Pastorets pot entrar igualment a la pàgina web de l'Ametlla i pot comprar una entrada que ja estarà especificat, que és entrada streaming, i amb aquell codi que li donin o amb aquell link que li donin entrarà en una plataforma i podrà veure en directe el dia 27 l'espectacle que estarem fent aquí al teatre al mateix temps. Per tant, aquest any podríem dir que estem fent un espectacle a nivell mundial perquè com que és fet retransmès per internet es pot veure des de qualsevol lloc del món.
Per tant, aquest any diem que anem des de l'Ametlla al món, que això és una novetat que ens hem estat plantejant aquests últims dies, donades les restriccions, i que al final hem decidit que sí, que valia la pena fer-ho per això, per obrir-nos a que tothom pugui gaudir d'aquest espectacle. Per comprar l'entrada s'ha d'entrar a la pàgina web de l'Ametlla de Merola, que és ametlladamerola.cat, i allà hi ha un enllaç que us porta directament a l'empresa de ticketing. El preu de l'entrada per veure in situ, diguéssim, el teatre, el 26 i el 27, és de 15 euros, i el preu de l'streaming en directe pel dia 27 serà de 10 euros, tot i que això en aquests moments estem acabant-ho de posar a la venda, vull dir que en farem publicitat aquests últims dies.